Bon dia. Bon dia. Tenim aquí les futures submarinistes. Avui farem una activitat que es diu submergir-se amb taurons, amb la qual pues, estarem dins una passarel·la de genolls amb un equip de busseig autònom, amb el qual us explicarem com funciona a través d'un bateig de submarinisme que es diu, i allí pues, podreu observar tots els animalets que tenim dins de l'oceanari. Bueno, ara ens pararem aquí i ens farem una foto amb un tauró, que aquest no és de veritat, però és com els que tenim a dintre, i així us en porteu de record a casa, vale? Aneu amb mi. Ara farem el signe d'OK, perquè així ja sapigueu quin és, quan estiguem a baix de l'aigua, amb el qual em contesteu, voleu dir que tot va bé. És aquest, OK? Vinga, fem una foto. Pararem aquí un momentet perquè veieu els primers taurons. Aquests són més petitets dels que trobareu després a l'oceanari. A veure, aquí la temperatura de l'aigua la tenim una mica més calenteta, 26 graus. A l'oceanari uns 18, Per això anirem amb uns bons tratges de neopreno perquè no passeu fred. Anem-hi? Avui primer hem anat a donar una volta per el que és la peixera gran per ensenyar-li als pares per on tenien que gravar. Per aquí podríeu veure que aquí està la passarel·la, que és on ens ficarem. Seguirem una mica per aquí perquè veieu una mica les espècies que tenim. Aquí tenim els taurons toro i un tauró gris, amb total 10 taurons. Pues ara ja anirem cap a dalt, llavors ens anirem preparant amb els equips per entrar a l'aigua. I després hem anat a una piscina on ens hem vestit i ens hem posat els equips de submarinisme. I el José ens ha ensenyat com ho teníem que fer tot i els signes que teníem que fer. OK, cap amunt, cap a baix, hi ha algun problema. Ens han ensenyat a utilitzar un regulador per poder respirar sota l'aigua i jo mai l'havia fet servir. És una mica estrany, però quan portes una estona ja et tranquil·litzes una mica. Això és com un bautizo de buceo, però con tiburones. Ara estem a punt de submergir-nos i tinc por. També m'ha agradat molt quan hem anat cap a la gàbia i hem vist els peixos i ens han donat els papers per marcar quins hem vist per allà. Els taurons a pocs centímetres de mi i al principi estava amb por, però després m'ha agradat molt. Ha estat una experiència inoblidable. Al principi entres una mica nerviós, però quan estàs ja dintre de l'aigua ho disfrutes a tope. Ens entreguen els diplomes. Amb aquest diploma certifiquem que hem fet aquesta activitat i amb aquest llibre hi ha explicacions dels peixos. Ens expliquen tots els peixos, els taurons. També ens han donat ja la foto que ens hem fet a l'entrada. Mm.